I llavors hi ha el donant cívic. El donant cívic és aquest que s'ha de donar sang perquè és un deure social, perquè tots hauríem de donar sang. Per què? Perquè és una qüestió de civisme. Si amb ell li dius has de donar sang però hi has d'anar a peu coix, ell hi aniria. Si has d'anar a donar sang fent el pi, ells també ho farien. El donant cívic, a més a més, és molt educat. És aquest que li acaben de treure sang i li diu a la infermera, estàs bé? Sí? No, perdona, és que ets tu que t'hauries d'haver marejat, ets tu que t'han tret sang, però és tan educat. Si tots fóssim donants cívics, és que tindríem sang... Jo crec que en tindríem massa, eh? Perquè tothom donaria sang. Està bé que hi hagi donants de tot tipus. I tu, quin tipus de donant ets? Ens és igual, perquè us necessitem a tots. Marató de donants de sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donarsang.gencat.com Um cat.